perquè no volem que la construcció funcioni. No, evidentment no és això. Dintre de la ciutat hi ha molts espais per començar. Es poden fer molts milers de cases. Dintre de la ciutat... Jo soc coneixedor de molts centres educatius on els xiquets que estan a tocar de l'horta no coneixen què és l'horta. Nosaltres el que volem és que l'horta estigui present en els centres educatius. De quina manera? Implantant horts escolars, evidentment, però també fent que els llauradors participen creant comunitats d'aprenentatge amb la formació dels xiquets. Instruments d'ordenació adequats per a la seva conservació com a ecosistema, per al seu ús públic i també per al seu aprofitament com a un actiu no sols natural i patrimonial, sinó també un actiu econòmic que dona l'oportunitat de desenvolupar els talents que tenim en aquesta terra.